Només 8 setmanes. És el temps que Sant Feliu Sasserra ha estat al Lluçanès i va entrar quan aquesta nova comarca es va convertir oficialment en la 43ª de Catalunya el 3 de maig passat i en sortia aquest dijous al vespre en un ple que omplia la petita sala de plens de l'Ajuntament del poble. 12 dies després que fos investit com a nou equip de govern, els regidors d'Ara Sant Feliu convocaven un ple extraordinari per sortir de la comarca, tal i com ja havien dit en campanya, i com era de preveure, ho van guanyar per 4 vots contra els 3 d'Esquerra Republicana, que hi van votar en contra. Ens han posat en una comarca on el poble no volia i avui decidim sortir-ne. No és res en contra de Lluçanès, ni molt menys, vull dir, formem part del territori de Lluçanès nosaltres. El que passa que nosaltres el que volem és fer respectar el vot del poble, i el vot del poble va ser que volia ser del Bages i no de Lluçanès, i això és el que avui farem. La cap de l'oposició, Marisa Terra, qualifica la sortida de la comarca d'irresponsabilitat i error històric. Reconeix que el 2015, quan es va fer la consulta per decidir si es volia estar o no al Lluçanès, hi va haver poca informació, però considera que ara formar-ne part era una oportunitat i que més endavant, l'any 2026, ja hi hauria temps de decidir si es volia continuar formant part de la comarca o bé sortir-ne. Home, trist, previsible, perquè sabíem que, clar, 4 al 4 són 4-3, per tant, guanyen, i sabíem que aquesta era una decisió que no es reconsideraria, perquè dilluns vam fer un ple i ja vam demanar que, sisplau, que reconsiderés aquesta posició, però van dir que, clar, que això havia sent molt rotund, la sortida del Lluçanès, i que, per tant, que mantindrien tot això. Llavors és trist, considerem que és allò canviar perquè no canviï res, perquè sobre es mantenen el consorci, és trist. Perdem les oportunitats que teníem en funció d'aquesta llei de dotar-nos de més temps per prendre la decisió definitiva. És a dir, Sant Feliu Sasserra, un poble de 600 habitants, surt amb una llei per definir o per crear una nova comarca, donant un termini que només és per nosaltres que podem decidir què ens interessa més. Per tant, és desaprofitar una oportunitat molt important. Amb poc més de 600 habitants, la polèmica sobre la comarca ha generat divisió d'opinions entre els veïns de Sant Feliu Sasserra. Alguns apostaven per quedar-se al Lluçanès, veure com evoluciona i després valorar si calia sortir-ne, mentre que d'altres, en canvi, tenen molt clar que volen estar al Bages.